Bé, jo voldria començar parlant de l'aeroport, perquè quan es parla de que una ampliació, i es parla de l'ampliació doncs, per sobre de la llacuna de la Ricarda, no? D'una pista en direcció nord, doncs, ha de ser un gran pas endavant per l'economia catalana. Si hipoteca el port de Barcelona, com faria aquesta ampliació? Hipotecar el futur del port de Barcelona, aleshores el que estem fent és un tret al peu a la competitivitat de l'economia catalana, i crec que les coses les hem de dir. A mi em sorprèn molt que en alguns àmbits es diuen s'han de prendre decisions, s'ha d'escoltar tothom i prendre decisions, menys en alguns altres àmbits que no toca prendre decisions, no? Com és en l'àmbit de Rodalies, o és aquesta proposta, crec que raonable, rigorosa, sòlida i molt més ràpida d'executar pel que fa al futur de l'aeroport de Barcelona. Però el més important de les infraestructures, a part de la seva configuració física, és la gestió. Quines són les infraestructures que funcionen bé a Catalunya? El transport públic, a l'àrea metropolitana de Barcelona, el sistema de metro, funciona raonablement bé. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya funciona raonablement bé. De fet, diria molt bé comparat amb Renfe. I per què és això? Perquè gestiona des de la proximitat. Per tant, hem de fer el mateix amb Rodalies, per tant, assumir el traspàs, i s'ha de negociar amb tota la convicció i entendre que és una prioritat, i quan tens una oportunitat d'incidir davant del govern de l'Estat has de saber quines són les teves prioritats, i la nostra prioritat ha estat el traspàs de Rodalies al costat d'unes altres, però també pel que fa, doncs, per exemple, a l'aeroport. La governança de l'aeroport s'ha de fer des de Catalunya, no només la Generalitat únicament. Tenim models que funcionen. El model Fira de Barcelona és un model que funciona amb lideratge de les administracions del país, Generalitat i administracions locals, i acompanyat doncs, també de la societat civil, econòmica, de les organitzacions econòmiques del país.